En el Telegrafies d'avui, Francisco Mora ha presentat la candidatura com a rector de la universitat al campus de Gandia. un any més i de la mà de l'IVAC ha tingut lloc Universitat en Curt. L'exposició del fotògraf Paco Moltó arriba al campus. Concerts i activitats d'oci a la primera edició del Visorem Fest. Un nas electrònic, vos ho contem a l'apartat d'investigació. El pròxim 8 de maig es celebraran les eleccions a rector en la Universitat Politècnica de València. L'únic aspirant al càrrec, Francisco Mora, ha presentat la seva candidatura. El reto primero a abordar y nuestra principal preocupación es mejorar la empleabilidad, que pasa por incidir y por ir avanzando en la calidad docente, profundizar la calidad docente de la Universidad Politécnica de Valencia y añadir una serie de materias y competencias transversales que empleadores y empresas que hacen uso intensivo de egresados de nuestra universidad y que gestionan mucho talento, nos dicen que esas competencias a los estudiantes les facilitaría y les ayudaría en su empleabilidad. Entonces, pues vamos a hacer un pack de asignaturas adicionales al plan de estudios para que aquellos alumnos, todo alumno de la UPV pueda hacerla, formación en liderazgo, en innovación, emprendimiento, trabajo en equipo, esas materias. Per quart any consecutiu, l'Institut Valencià de l'Audiovisual i la Cinematografia acosta als estudiants del campus Universitat en Curt, una selecció de curtmetratges amb l'assistència dels seus directors. Es un placer estar aquí y poder aconsejar y hablar de nuestro trabajo a los estudiantes que son los futuros creativos de este país. Després del visionat dels curtmetratges, els creadors d'estos treballs han aconsellat als estudiants presents sobre el món audiovisual. Que sirva de referente, de motor, de estímulo para que la gente produzca, porque hay que producir, lo hemos dicho aquí, hay que producir y hay que producir, y no tengáis miedo, que lo de la crisis es un cuento. Les recomendaría que se ilusionaran y que trabajaran mucho, y con trabajo e ilusión seguro que van a llegar a buen puerto, porque la crisis realmente está también en nuestras cabezas. Per a més informació sobre les ajudes de l'IVAC, podeu entrar al seu lloc web. Fruit de la col·laboració entre el Fotoespai, el Movim i el campus de Gandia, podem visitar a la sala d'usos múltiples del CRAI Rostres de Ciutat, l'exposició de Paco Moltó que recull les fotografies dels seus últims 50 anys. Esta exposició és una més que ens ha cedit el Movim, i avui el que anem a fer és tindre una xerrada a parlar de la fotografia que fa Paco Moltó, i hem aprofitat la Setmana del Llibre per muntar una taula redona junt en el propietari de la llibrería Railovsky. Mi afición a la fotografía es por culpa de la aviación. Yo quería ser piloto de pequeño y aquello no pudo ser, y entonces lo que empecé a hacer es irme al puerto de Valencia. Cuando llegaban los portaaviones, esta es mi primera foto. A més, aprofitant la celebració del Dia del Llibre, hi va haver una taula rodona per parlar de llibres i llibreters. Jo penso que les llibreries tenen que ser centres de difusió cultural. Afortunadament, en Railovsky sempre l'han fet. La residència universitària ha organitzat per primera vegada el Visorem Fest, un festival en el que talents universitaris tenen l'oportunitat de mostrar les seues qualitats musicals.
Esta idea surgió porque hay muchos talentos culturales dentro de la universidad que tocan muy bien, que no tienen a veces su espacio que tienen que tener. Entonces, un poco esa iniciativa fue de hacer algo preciso y juntarnos ambos, no solo los residentes de la universidad, sino también los chicos que estudian aquí. Y hablamos con Cultura de la EPSG, también con la Asociación de Grupos de Rock que tiene la universidad, Casa del Alumno, Delegación de Alumnos, y bueno, entre todos surgió un poco organizar este proyecto. La iniciativa ha tingut una bona acollida, el que fa pensar que repetirà en anys vinents. A la hora de buscar patrocinadores, el equipo y hablar con los grupos de la universidad para que vengan, pues he ayudado todo un poco en lo que he podido. Bueno, yo básicamente lo que me he encargado ha sido de realizar el programa, el orden de las actuaciones, en plan, bueno, pues qué pega más a qué hora del día y tal, básicamente, y aparte ya actuar, que es realmente por lo que se ha hecho esto. He cantado una vez y me quedan 2 todavía más. Un equip d'investigació de la branca de telecomunicacions del campus de Gandia, format per professors i estudiants, han desenvolupat, juntament amb la Universitat Sueca de Gävle, un nas electrònic. José Pellegrí Sebastià és professor al campus i coautor de la investigació. El treball consisteix en unir una gran quantitat de sensors de gas per a detectar substàncies volàtils. Les aplicacions més genèriques que estem veient són mèdiques i químiques. El desenvolupament d'este nas electrònic obri les portes a la creació de sistemes que milloren la capacitat de diferenciar els components de substàncies volàtils, amb aplicacions al sector vitivinícola i també en la detecció d'alguns tipus de càncer, com ara el de pulmó. La participació dels alumnes ha sigut clau en esta investigació. Normalment el programa Erasmus el que fa és porta professors, fan un seminari així, passen una setmana així, per a buscar alumnes que puguen anar a les seves universitats. Vaig anar a fer el projecte, vaig tenir l'oportunitat de fer el projecte que estic allí en Suècia. M'han acompanyat jo, un company, en Àlex, vam anar allí a acompanyar a fer el projecte. Ho vaig deixar possibilitat i vam anar allí a fer l'anàlisi electrònica, que ens pensava que era molt interessant pel nostre treball. Hola, soc Lorena Alfonso i estudio aquí de Comunicació Audiovisual. Banda, si tinguera que quedar-me en alguna, tinc moltes, perquè des de xicoteta sempre he sigut prou seguidora del món del rock, però si tinguera que quedar-me en alguna seria My Chemical Romance, també perquè tota l'adolescència m'han acompanyat. Pel·lícula, la que més m'agrada seria Lo que el viento se llevó, perquè des de xicoteta jo estava enamorada de Red Balder. Llibre, el que més m'agrada seria el del Niño con el pijama de ratlles, perquè pràcticament el vaig llegir l'any passat, perquè vaig veure la pel·lícula i tot, però l'any passat vaig tindre que llegir-me'l per a l'assignatura de guió i me va agradar molt més que la pel·lícula, però molt més. Ciutat, tal volta em quedaria en Madrid, però com a viure, la ciutat que més m'agrada i està fent viatges sempre des de xicoteta allí i sempre m'ha agradat en si tota la ciutat. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa d'avui. Esperem que allò telegrafiat hagi sigut del vostre grat. Fins la setmana que ve.